avui també a Formentera, derrota per 1-3 de l'equip de Juan Arsenal contra el Sabadell. El Formentera que ara mateix, ho dèiem, amb aquesta derrota de l'Atlético Saguntino es manté a 2 de promoció, a 2 de salvació directa, un partit estrany, perquè el Formentera no és que hagi jugat malament, però sí que a ses àrees, tant en defensa com en atac, la cosa avui no ha anat bé. El partit que començava amb aquest homenatge a l'atleta formenterera Andrea Romero. Avui és municipal, que volia veure guanyar el seu equip. Sí, però és que avui s'ha ajuntat absolutament tot negatiu pel Formentera. És a dir, l'eficàcia els ha d'estar primer del Sabadell. S'ha plantat i ha sortit bastant millor. Aquí ho veiem com a arribada de tot d'una. I si a més, pegues a la fusta, falles penals, la cosa se complica moltíssim. No, i sobretot que ha tingut un home que amb aquest diferència és que aquesta ha anat duro. Seu davanter, aquí veiem... Millors davanters de la categoria. Aquí veiem a 0-1, una jugada... Aquesta és secció del gol de 0-1. Que la fa pràcticament, la posa rere i en Felipe. Minut 5, la jugada d'Arturo i el gol de Felipe que avançava... És un manual d'aquell nom, amb aquella envergadura de com se li ha de guanyar la posició al defensa i a més després té qui vol com li ha guanyat la posició i té la tranquil·litat, fixa, amb una qualitat per deixar tot sol el company i agafar la millor opció. El Formentera, que sense tenir ocasions molt, molt clares en aquest primer temps, ho intentava amb aquest xut des de fora de l'àrea de Nando Quesada. Aquesta rematada també de Garmendia, que se n'aniria... Fora per poc. Sí, ha tingut oportunitats a Manco per arribar en altres camps amb empat avui. Jo crec que hagués canviat un poquet. Aquí és un golaç que fa en Ramon Soria. Aquí és el minut 17, el gol de falta directa de Ramon Soria, que posava Igualada en el marcador. Sí, un golaç. Jo crec que el porter se la menja un poquet, però crec que era merescut l'empat fins en aquest moment. I dir que el calendari no és complicat per part de Formentera, és veritat que la setmana que ve va a Badalona, que si avui guanya a dins, farà campió al Mallorca, però ficarà de ple a la lluita en el Badalona i serà un rival molt complicat. Aquí és un altre d'en Arturo, que sempre pràcticament tot el perill ofensiu l'ha creat ell. I a més determinava, anava d'una banda cap a l'altra, i se li agafava i se li trobava molta facilitat i de fet, fixeu-vos, com amb una passada pràcticament sempre rompia la línia entre els dos centrals. Ha estat l'home que... Avui desajustos en defensa del Formentera, que segurament s'han acabat pagant amb aquesta derrota, i Nando Quesada, que és a punt de fer aquest gol olímpic, abans del descans. I després, de vegades, són això, els petits detalls. I són els detalls que més o manca un partit trebat, ells amb bastantes més ocasions des d'aquest punt de vista, però quan és capaç d'empatar el partit, sabeu que de vegades deim un empat dins que teva no és bo. Aquest punt avui hauria estat mel perquè encara estaria més a prop, però després, sobretot, sortir de petits detalls, ha tornat a sortir molt bé el Sabadell i quan s'ha posat per davant del marcador aquí ja s'ha acabat el partit. Sí, perquè després d'aquesta acció que veiem del Formentera... Minut 4 de la segona part. Arribaria això que veus. Una altra errada. Suadors del Sabadell, Arnau García, que aprofita també aquesta passivitat. És que li deixen fer un control dins l'àrea petita, pràcticament, on el punt de penal Maria li deixa caure, que hau botant la pilota en l'engalta d'aquí, no pot fer absolutament res. Era un gol en el minut 5 del primer temps i un altre gol al minut 4. És una obvietat aquesta que deim setmana darrere setmana, la frase que se sent sempre a tots els vestidors del món, alerta en els primers 5 minuts. Primers 15 minuts, finals, dins la primera part. I tots els minuts són importants. Però quan tu surts una vegada i tornes a rebre per segon cop aquest resultat i amb tot el que te jugues, normalment acaba malament com ha estat el dia d'avui. El gol que ha deixat molt tocat en el Formentera i això ha aprofitat el Sabadell per posar setge sobre la porteria de Marcos Contreras, un junt de Toni Saligrat que podria haver fet el Suatres i ho ha evitat en aquestes accions. I Marcos Contreras també molt bé. I tot s'ha de dir, un Sabadell que s'ha de... I fixa't, perdona Raül, fixa't aquesta acció que podria haver estat empat, no entra de miracles. Municipal ja cantava gol. És increïble aquesta. Que no pugui entrar. Increïble que no entri aquesta pilota dins la porteria. A la fusta de Samu. I després s'ha rematat a Franca. Porteria gairebé buida. Sí, sí. El Formentera que falla aquesta acció. N'ha tingut alguna més per tornar a empatar el partit. Aquí veiem a la sortida d'Escorna. Roberto que no acaba de blocar aquesta pilota. I aquesta gran ocasió també de... El Formentera la pentina Bruno i no pot rematar Ramon Soria. Possiblement és dels partits que més oportunitats ha tingut el Formentera. Ha creat ocasions. Ha creat moltes ocasions. I aquí, en aquesta jugada, una treta de banda, monta una molt bona contra el Sabadell i després mosquellant per veure què és el que fa en Arturo, perquè ha creuat tot el camp. Minut 77. I la manera que finalitza la jugada. Marcos Contreras, que gairebé no hi pot fer res.
I això és el que fa Arturo per posar-se sentència. Saps que suposadament era la sentència en el partit amb aquest 1-4. Sí, perquè ha tingut l'oportunitat de ficar-se dins el partit una altra vegada. Amb el Formentera llançat a l'atac. El que xerram, comences la segona part, se tornen a posar per davant en el marcador. A més, tens ocasions, una pilota al pal, la segona que no la fa, aquesta una contra, i després, a més, no te fiques en el partit per això. Dos minuts després, penal a favor del Formentera, penal sobre Gabri, però Juan Antonio... Molt mal executat. El falla. Tot i així, a 3 de la salviació, que marca el Llagostera ara, i només a 2 de l'Olot per entrar dins play-off. Sí, i un calendari raó que te comenta. Va a Badalona, que possiblement és la sortida més complicada. Després rep l'Aragó, que està descendit i se la juga d'imparalada des de darrer partit. Segurament l'Atlètic Balears i Formentera són qui millor calendari tenen, sobretot respecte a la penya, però el que compten també són les sensacions. No ha jugat del tot malament avui el Formentera, però ha estat un cop dur aquesta derrota. I que du tot una segona volta sense guanyar a casa. El que va fer l'Atlètic Balears la primera volta ho està afegint ara mateix el Formentera. És la jornada 19 que no guanya el Formentera contra el Peralada. Escoltam a Juan Arsenal, que diu que encara queden 9 punts, que ho donaran tot. Hemos tocado, ¿no? Porque saben que han hecho un gran esfuerzo, porque saben que... que nos ha mermado mucho cómo ha sido el devenir del partido con esos dos goles muy tempraneros con mucha facilidad. Nos tenemos que levantar muy positivamente sabiendo que te quedan 9 puntos por disputar, que nos quedan dos partidos fuera de casa donde el equipo muestra una solidez importante y nos tendremos que hacer acreedores a conseguir algún partido fuera de casa y, lógicamente, el partido de casa sacarlo y esperemos que tengamos opciones hasta final de temporada. Estamos igual que estábamos antes de la jornada, lo que pasa es que sí, verdad, que queda un partido menos.